Els governs de tot el món estan revisant com han actuat davant la pandèmia del Covid-19. És el cas també de la Generalitat de Catalunya. La Generalitat té un Consell Assessor de Salut format i creat ja fa 20 anys, que naturalment ha anat renovant els seus membres, i aquest Consell Assessor ha emès un dictamen a propòsit de la resposta de la Generalitat. Està format per una quinzena de professionals i en la seva anàlisi hi ha un seguit d'observacions que volem repassar ara precisament amb el president d'aquest Consell. És el doctor Manel Balcells. Doctor, què tal? Bon dia. Bon dia. El doctor Balcells, els espectadors i lectors, subscriptors de l'Ara el recordaran perquè amb ell varen fer una de les primeres entrevistes d'aquesta crisi quan ens anunciava que l'EITAT estava a punt d'homologar els respiradors, aquells primers respiradors de campanya que van anar als hospitals. Ara gairebé sembla que hagi passat un segle d'allò, però m'imagino que es continuen fabricant i enviant respiradors. I tant, no. Els respiradors ja són una realitat. Sortosament, el pic de la pandèmia pel que fa a malalts crítics i a necessitat de respiradors no va aconseguir trencar el sistema, de tal manera que ara mateix aquests respiradors, per exemple, estan ja a 26 hospitals, amb més de 35 unitats que els tenen, per si hi hagués un rebrot, per si cal substituir els respiradors que en aquest moment s'han utilitzat de quiròfans per tornar a restablir els quiròfans, etc. I una bona part d'aquests respiradors també aniran cap al tercer món o països en vies de desenvolupament, que també és una bona aportació de Catalunya cap al món, perquè la pandèmia s'està, com sabem, derivant cap als països de Sud-amèrica i d'Àfrica. Sens dubte. Parlem d'aquesta anàlisi que han fet en el Consell Assessor de Salut. Vostès, en marc general, han retret a la Generalitat deficiències en l'anàlisi i la previsió de la importància de la pandèmia. Quines serien les principals? Bé, nosaltres exactament el que hem fet ha sigut fent-se ressò de que a nivell mundial hi ha hagut una poca previsió, s'ha subestimat una mica la dimensió de la pandèmia. Això és així, des de la pròpia OMS fins als estats, no? Naturalment, a la Generalitat, el govern de Catalunya ha sigut també un element més en aquest conjunt que no es va valorar globalment quina era la dimensió, no? També diem en l'informe que les decisions polítiques que s'han pres, en aquest cas la recentralització de les decisions, tampoc no han ajudat, sobretot amb el que fa a la previsió de material de protecció, etc. No? Jo diria que el Consell el que ha avaluat ha sigut que aquesta pandèmia el que ha fet ha sigut posar a aflorar totes les fortaleses i les debilitats del sistema, perquè, efectivament, només una anàlisi crítica ens pot permetre d'avançar i de fer les coses diferent. I de fortaleses n'hi ha moltes i de debilitats també. I aleshores, aquesta primera anàlisi crític és imprescindible per fer les coses i afrontar les situacions de futur. I a l'informe també el que fa és fer 30 recomanacions de futur que bàsicament se centren en que hi ha canvis que estaven previstos i que s'havien de fer i que segurament aquesta pandèmia ho accelerarà i ho ha d'accelerar, perquè res serà el mateix després d'això, ni els professionals, ni la ciutadania, ni els propis sistemes de salut. Abans de parlar del futur, parlem del passat més recent, que en certa forma encara és present. Quines són aquestes debilitats més importants que han observat? La primera i molt important és constatar que l'infrafinançament del sistema ha deixat una impronta important. I l'infrafinançament s'ha pogut constatar amb que el sistema, els hospitals, la primària, ja estava molt tensionat. Aleshores, quan un sistema està molt tensionat i hi ha una situació de crisi, de seguida grinyola, no? I grinyola pel que fa a professionals, pel que fa a la capacitat de resposta, però també pel que fa, per exemple, a estocs. És a dir, els estocs de material de reserva, el material essencial, doncs eren molt insuficients, no? Per què? Perquè el sistema ja va fins ara molt, molt tensionat i molt infrafinançat, no? I això ha fet que la crisi ho fes molt palès, no?
Una altra de les debilitats que, evidentment, s'han evidenciat és que el sistema social i sanitari i residencial hi ha estat fins ara molt dèbil. Estava una mica en un compartiment estanc a part, no? I això s'havia també parlat i s'ha fet molta documentació sobre això. El propi Consell Assessor ja recomanava en el seu segon informe que el sistema social i sanitari s'havia de gestionar diferent, és a dir, que s'havia d'afrontar de forma diferent. La crisi ho ha evidenciat de tal manera que hem pogut constatar-ho, de fet, no? Que allà on hi ha hagut els focus més importants de contaminació i de contagi i també de morts han sigut a les residències. No només aquí, també a Anglaterra i a França i a molts llocs del món, no? Per tant, s'ha de replantejar el sistema residencial i el sociosanitari amb una societat que és envellida però que té molta patologia crònica. I aleshores allò que en el seu moment va néixer com espais residencials ara s'ha convertit en molts d'ells en uns espais sociosanitaris, no? I això s'ha de replantejar. Hi ha algunes qüestions concretes en l'anàlisi que vostès han fet. Per exemple, el desconcert i falta de criteri clar que ha variat al llarg de les setmanes pel que fa a l'acompanyament al final de la vida de malalts a les unitats de cures intensives i, en general, als hospitals. Això també és una evidència que hem constatat i que creiem que cal corregir-ho, i això és així. No hi havien protocols bioètics ben consensuats i ben traslladats al sistema assistencial per fer front a aquesta situació. I aleshores ha passat el que ha passat, que és que al començament hem pogut veure i viure i molts ciutadans que en familiars han pogut tastar la pròpia pell de que molts malalts han hagut de morir sols, no? Sense acompanyament. I que no hi havia criteris ètics consensuats al voltant de quina era la priorització dels pacients en moments crítics, no? Bé, tot això ha de permetre que no torni a passar. És a dir, ha d'haver-hi un debat i un espai de reflexió molt important al voltant de la bioètica i al voltant de l'acompanyament en els pacients al final de vida. Parlant de la bioètica, han tingut la impressió que s'ha posat als professionals de la salut massa sovint a la necessitat de decidir qui havia de viure i qui havia de morir? Bé, els professionals de la salut estan molt acostumats en aquesta situació. El que no estan tan preparats és en una situació de catàstrofe, no? Que és la que s'ha viscut. I allà on no hi havia uns criteris clars, ens sembla, i hem avaluat i ho hem discutit abastament, és en l'espai residencial i sociosanitari. En l'espai hospitalari, aquesta és un hàbit bastant comú, no? Però en les decisions en l'espai residencial no hi havia o no hi ha encara protocols clars. Ens sembla que tenim aquí un marge de millora molt important i que l'evidència de que hi ha aquesta manca de consens i de debat i de resolucions ho hem de corregir-ho de forma ràpida per al present més immediat i per mitjà termini. Abans de parlar de les correccions, en termes de mestre de primària, això seria més un necessita millorar que no pas un progressa adequadament. Exacte, necessita millorar. Necessita millorar. I si li demanés una puntuació en una escala del 0 al 10, la clàssica de tota la vida, com ho ha fet la Generalitat? En quin camp? És a dir, com avaluen la resposta de la sanitat pública catalana i de la sanitat catalana en general, perquè finalment ha acabat coordinada pel Departament de Salut, a la pandèmia del Covid-19. És que jo crec que abans de donar la nota, que és, en tot cas sempre és com més complicat, cal tenir en compte que les competències de la Generalitat han estat marmades amb això. És a dir, l'estratègia comunitària no ha vingut marcada per la Generalitat. Pensem i recordem quan la Generalitat demanava un confinament absolut i que no hi havia manera, no? O quan ara hi ha el debat sobre la desescalada, o quins són els criteris al voltant de les proves diagnòstiques, o quin ha estat el criteri al voltant de
la compra de material. Tot això la Generalitat no ha pogut gestionar. El que sí que ha gestionat la Generalitat és la resposta assistencial, i la resposta assistencial, la valoració és molt alta. Jo crec que el Servei Català de la Salut i la Generalitat en general, amb tots els seus recursos assistencials, ha respost molt bé. Bueno, tot el Consell Assessor ho valora així. No és així pel que fa a l'estratègia de salut pública que s'ha manifestat. És a dir, per tant, jo donaria notes diferents. És a dir, la nota de la resposta assistencial estaria un notable alt. Un notable alt. La residència seria un suspens. La residència seria un suspens, això és evident. I per la resposta de l'estratègia de salut pública, jo aniria per un aprovat just, perquè hi ha hagut, a més, veus discordants, i dintre de la pròpia Generalitat, i això el Consell Assessor també ho diem, hem trobat a faltar una veu científico-tècnica consensuada, no? És a dir, què ha passat? Que hi ha hagut moltes veus i no hi ha hagut, ens sembla, molts criteris clars des d'aquesta perspectiva. I ho hem escrit, de que ens sembla que seria convenient de que hi hagués criteris tècnics, científico-tècnics, consensuats cara a la població. Diria que ha faltat un doctor Simón de la Generalitat. Bé, en tot cas, no podríem identificar qui és el doctor Simón de la Generalitat. Tothom té clar que el doctor Simón, que és el que ha sortit dia rere dia dient al costat d'altres actors que pot ser més o menys inversemblant, no?, de veure tants militars, no?, parlant... Sí, bueno, aquesta és una altra història, però quan parlàvem de la resposta científica, per això l'he identificat, no? Sí. Qui seria el doctor Simón a Catalunya? En tot cas, segur que sortirien diverses respostes, no? I lo habitual, lo normal seria que poguéssim dir, no, és el doctor tal que és el que porta el control epidemiològic de la Generalitat, no? Aquí hi ha hagut diverses veus, això ens sembla que no ha estat el més convenient. Analitzant una mica el que ha passat, Bueno, la veu principal ha estat la mateixa consellera, però clar, ella no és científica. Està clar. En tot cas, parlem de qui és l'expert epidemiològic, no? Sí. I l'expert epidemiològic, la Secretaria de Salut Pública és el doctor Joan Guix, no? Però igual ens sona més el doctor Mitjà, el doctor Trilla, que en tot cas cadascú representa, en fi, unes posicions diferents, no? Aquesta diversitat de criteris, ens sembla que ha generat una certa confusió cara a la ciutadania i cara a l'estratègia pròpia, que també cal dir que això que he comentat abans, que la Generalitat ha estat, li han tret les competències per fer això, i que ha estat aquest estira i arronsa habitual d'aquests dies. Ja, de cara, abans em parlava de 30 recomanacions, quines són les principals? Jo diria que van en tres blocs, Una és cara a la ciutadania, és a dir, s'ha de fer un pla de protecció de la ciutadania més fràgil, És a dir, això s'ha d'escriure. Després, cara als professionals, cara als professionals que han estat realment la pedra angular de la resposta, doncs s'han de protegir una mica, Ha estat una tensió molt alta i s'ha de reconèixer això també, el com no ens toca a nosaltres, però cal reconèixer el labor dels professionals, no? I després a nivell estructural i de sistema, Hi ha coses que han vingut per quedar-se i això està bé. És a dir, el tema de la telemedicina i les noves tecnologies, fins ara era molt difícil d'implementar les visites no presencials. És a dir, cal canviar aquest model de visita. La telemedicina s'ha constatat que ha estat una gran solució per al seguiment dels pacients crònics i de l'atenció domiciliària. Vol dir el que estem fent vostè i jo ara, és a dir, que vostè posa el metge i jo el malalt. Exacte. Sí, el seguiment així, amb la confidencialitat necessària, amb la poder
utilitzar i veure les proves necessàries, que això estigués encriptat i que vagi amb accés a la història clínica i que quedi la història clínica, sigui confidencial, això ha vingut per quedar-se. I gran part de visites es poden fer així, es poden fer aquest seguiment. Això és una lliçó apresa que ens permet i ens permetrà, i ens hauria de permetre, rebaixar molt la pressió assistencial tant als CAPs com als hospitals. És a dir, durant aquests dies de Covid-19, els hospitals només han estat, i el centre d'atenció primària, només hi han anat els pacients que estaven amb símptomes de Covid. I han estat gairebé centres monogràfics Covid-19. I en canvi s'ha fet un gran seguiment amb les patologies cròniques, tant des de la primària com des dels hospitals, a pacients de consultes externes, tant postoperats com en pacients de control de la pressió arterial, com el seguiment de patologia crònica, etc. Amb la qual cosa s'estalviaven el risc d'un contagi si anaven a l'hospital o anaven al CAP. Exacte. Aquí ha entrat la corresponsabilitat de la ciutadania, que ha estat molt conscient d'això. Aquest ús adequat dels recursos del sistema creiem que és una gran lliçó d'apresa que s'hauria de quedar i que s'hauria de continuar utilitzant aquests sistemes. Igual com l'atenció domiciliària per sobre de l'atenció hospitalària o presencial als CAPs. És a dir, l'atenció domiciliària, també amb estats de semidependència o dependència, és el gran futur. És a dir, l'hospitalització domiciliària existeix. Les visites domiciliàries de seguiment de patologies cròniques ja existeix. Això cal accentuar-ho, cal coordinar-ho amb els serveis socials i cal que sigui un element que es quedi, ens sembla, que és una gran oportunitat perquè s'han desenvolupat ràpidament en aquest mes i mig, dos mesos, noves eines, les noves apps de seguiment, nous instruments per fer el control i seguiment correcte dels pacients. Aquesta és una gran oportunitat, igual com la utilització del Big Data per anàlisi de dades i de projeccions, no? Aquí també hi entra un debat bioètic, que també ens en fem ressò. És a dir, aquestes dades han d'estar protegides. I aquestes dades és una mica delicat el fet de s'ha de debatre la utilització de les mateixes. És un tema que està el debat sobre la taula de qui en pot treure profit i qui no d'aquestes dades. I, de fet, no n'ha de treure profit ningú. Són dades que són del pacient i que són dades absolutament confidencials, no? Però tot això s'ha avançat i això ha vingut per quedar-se. I una de les altres recomanacions són sistèmiques. El model sociosanitari i social ha de canviar. Nosaltres ja ho vam dir en l'informe del Consell Assessor i és un tema controvertit. Fa molts anys que se'n parla, però s'ha de fer ja. És a dir, creiem nosaltres, després de l'anàlisi, no d'ara, sinó que ja vam fer en l'informe anterior, de que la gestió ha de ser conjunta en l'espai social i sanitari i ha d'anar coordinat amb el que fan els ajuntaments i amb l'atenció domiciliària des del punt de vista dels serveis socials. Disculpi, això voldria dir que des d'un punt de vista competencial les residències haurien de dependre de Salut? Bé, ara, durant la pandèmia i a tall d'urgència, què s'ha fet? Doncs que... S'ha fet això. Sí. Ara el debat serà si això es manté així o es canvia, no? I evidentment aquest debat hi ha de ser i a nosaltres ens sembla que seria un error tornar-lo a situar en la casella de sortida d'abans de la crisi. Probablement la situació d'emergència amb el que s'ha fet ara tampoc és la que s'hauria de quedar, perquè hi ha d'haver-hi un equilibri entre el que és l'espai absolutament residencial d'aquella gent que viu en una residència que és gran i que és a casa seva, amb altres que es converteix en un espai molt medicalitzat perquè són en patologies cròniques i que han de tenir, a més, les característiques i les condicions necessàries a aquestes residències. Que aquesta és l'altra cosa que s'ha aflorat. És a dir, per què la Generalitat ha hagut d'intervenir diverses residències de les que hi ha, no? Doncs perquè probablement no es reunien les condicions. Això és un tema cíclic, que de tant en tant va sortint. I també com hauran de ser les residències o com haurien de ser? Fins i tot hi ha algunes residències en l'àmbit privat
on es troben fins a 15 persones, que semblen més un pis gran que no pas una residència. Hauríem d'anar cap a aquest model? Han dit alguna cosa d'això en el Consell Assessor? No hem entrat en el detall. Ens sembla que tampoc és la nostra competència de parlar del com. Aquí sempre tenim aquest límit. Nosaltres, com a Consell Assessor, fem unes recomanacions i unes consideracions sobre el què. I no entrem en el com, que el com li toca a l'executiu. És una mica la divisió de poders. Nosaltres se'ns encomana que fem una anàlisi, intentem fer-lo el més acurat possible, el més documentat possible. El Consell Assessor, que està format per 10 persones més el president, que és paritari, 5 i 5 més el president, té metges, té infermeres, té llevadores, té advocats, té economistes, és una mica plural, però no som experts de tot. Per tant, quan fem els informes, el que fem és recabem l'opinió, a vegades en presència física durant les discussions del Consell, d'experts de cada cosa, i al final i agafem bibliografia internacional i els documents que s'han anat publicant i al final fem una opinió que, a més, la consensuem entre tots els membres. No? I aleshores, en aquest sentit, creiem que nosaltres no hem d'entrar en el com, sinó que la nostra recomanació en aquest cas és que s'ha de repensar el model social i sanitari, que creiem que hi ha d'haver una gestió conjunta. Ara, si la dimensió que han de tenir les residències o el tipus que hi ha d'haver-hi, o si n'hi ha d'haver-hi de 2 o 3 tipus o no, amb això ja no hi entrem. No? La recomanació que també fem és que el model cap a un envelliment saludable en una societat que sortosament envelleix i que pretenem que tingui una qualitat de vida suficient, el model en general no és la residència. El model és el domicili. I l'atenció domiciliària, amb el suport necessari, és, a més, la que la gent, els ciutadans que poden, trien. Evidentment, els casos en els quals necessiten són persones dependents és diferent. És a dir, quan no estem parlant d'una persona que té Alzheimer, que necessita una cura de 24 hores al dia, que no pot estar sola, o les persones que estan enllitades, o les persones que han tingut un accident vascular cerebral. Aquests són casos molt determinats que estarien en el camp més sociosanitari. El que estem és plantejant de que no hi ha prou, ni hi haurà prou residències per tota la gent gran que, a més, si pot, vol viure a casa seva. No? Per tant, el suport domiciliari suficient amb gent que té la suficient autonomia personal o que amb un suport la pot tenir és l'elecció predilecta per la gent, no? El seu hàbitat normal. Potenciar aquesta atenció domiciliària amb les garanties necessàries, això sí que és una recomanació que nosaltres fem i que entenem que la gestió ha de ser o conjunta o que no hi haurà manera de poder-ho fer de forma eficient. Sentint-lo en general, i ja per concloure, doctor Balcells, sembla bastant clar que aquesta pandèmia, que ha sigut un xoc enorme a tots els nivells, ja no parlem, per exemple, de l'econòmic, ha de ser vist dintre de la desgràcia com una gran oportunitat per repensar-nos millor, no? Jo crec que ha de ser així, Hem de fer de la necessitat virtut, que diem els catalans, Ha vingut una crisi molt sobtada, no ens imaginàvem que tingués aquesta dimensió, i ens ha de fer repensar tot. Però en el cas del sistema sanitari i social, que ja estàvem repensant el model perquè difícilment serà sostenible si no el repensem, i això és molt important, És a dir, l'evolució de la població en Europa en general és una evolució d'una població que viu més anys, té, per tant, més patologies cròniques, i que necessita i demanda una qualitat de vida. No? Per tant, hi ha tota una estratègia al voltant d'aconseguir això, aquest envelliment saludable.
i que el sistema sigui sostenible, és a dir, que està infrafinançat naturalment, però encara que el financem més, o bé canviem algunes coses, o si no, mai serà suficient. És a dir, encara que poséssim els 4.000 milions més que diu el Guillem López Casasnovas i els economistes, no? El sistema, si els posem allà mateix, no ho solucionem. S'han de fer funcionar d'una altra manera, els diners. D'una altra manera. És a dir, l'atenció primària ha de ser on ha de pivotar l'atenció. Això ho hem dit moltes vegades, però fins que no hi hagi un finançament, el percentatge del finançament del sistema estigui al 25% a l'atenció primària, i l'atenció primària pugui resoldre el 80% de totes les patologies i se'ls doni als professionals d'atenció primària els recursos, la preparació per poder-ho fer, fins que això no passi, no desencallarem el que està passant habitualment ni a les urgències ni al sistema hospitalari. Bueno, i si tirem per elevació, s'haurà d'ensenyar, i això haurà d'estar en els plans d'educació, a viure molts anys i viure bé. Exacte. Això és la corresponsabilitat de la ciutadania, el que tothom ve a dir l'empoderament del ciutadà. Sí, sí. L'empoderament del ciutadà, aquesta crisi, l'ha posat al seu nivell més màxim. O no és el que estem dient quan li diem a la gent heu de sortir amb mascareta i heu de tenir distància social. Però, clar, però això no és ben bé... Seria tot el contrari d'empoderament. Quan et diuen fins i tot has d'estar a un metre i mig de distància i tal, fixis la quantitat de limitacions que ens han caigut a sobre. És a dir, les acceptem amb responsabilitat, però els poders els hem transferit. Ja, ja. Però quan et diuen t'has de rentar les mans sovint, sí, o has d'anar amb prudència... per portar la mascareta. Sí, això formaria part de l'educació que dèiem, sí, no? Vull dir, si sí, una criatura és ensenyada de ben petita a tenir les mans netes, doncs s'estalviarà molts disgustos al llarg de la vida, no? Si ensenyem que la gent ha de fer exercici físic de forma habitual i ha de menjar bé de forma habitual, segurament tindrem menys problemes de factors de risc cardiovasculars. Si el que ensenyem és a la gent a fer una utilització responsable del sistema sanitari, doncs anirà a urgències quan cal, i no quan sigui una patologia lleu. Però si, a més, li donem recursos a quan hi hagi una patologia lleu que el sistema d'atenció primària ho resolgui, estalviarem que vagi a urgències a col·lapsar un servei d'urgències que, quan arriba un de greu de veritat, a vegades queda confós entre la gran quantitat de gent que hi ha problemes. És a dir, que és un conjunt de coses, de canvi de model, que la crisi aquesta ha d'accelerar, i que l'opinió que nosaltres diem com a consell assessor és que aprofitem aquests canvis que hi ha hagut perquè es consolidin, no? Sobretot aquests que comentàvem al voltant de les noves tecnologies, també el fet de la innovació. És a dir, abans parlàvem dels respiradors. Els respiradors ha estat una iniciativa innovadora que el que ha posat sobre la taula és que la col·laboració públic-privada en aquests camps hi ha de ser. I també ha posat palès de que no hi havia indústria local a Catalunya per fer elements bàsics com ara mascaretes. Això no pot tornar a passar, o bates. No hi ha prou indústria tèxtil a Catalunya per poder fabricar bates i mascaretes. Ens faltaven organismes d'acreditació, que ja han anat sortint, també, no? Doncs ens faltava innovació aplicada en aquests camps de protecció individual. Ara s'han sorgit, que es consolidi això. I que es consolidi el fet de que potser és millor, i això ja és una estratègia industrial, però que va lligada també en el sector salut, perquè potser ens interessa més tenir indústria local, que encara que pugui ser una mica més cara, que no pas haver de dependre de mercats exteriors, que a més no tenim garantia de quin tipus de fabricació fan. Com ja s'ha vist. Doctor Manel Balcells, moltíssimes gràcies per les seves reflexions a propòsit d'aquesta anàlisi que ha fet el Consell Assessor de Salut sobre la gestió de la Generalitat en aquesta crisi. I ja estic per dir-li fins a la pròxima entrevista. Bé, sempre que calgui i que puguem aclarir coses, el Consell Assessor continua treballant i el que anem més analitzant i fent propostes, naturalment. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies i bon dia. Molt bé, bon dia.